Hola, bona tarda a tothom. Jo sóc la Núria Visa i treballo com a pediatra i neuropediatra aquí a l'Hospital Arnau de Vilanova. I la xerrada d'avui va una mica dirigida a parlar del son en els nens i com afecta el son en els nens, sobretot al seu neurodesenvolupament i també al seu dia a dia. Llavors, una mica per començar, la pregunta seria què és el son? Doncs la definició que consta és la suspensió fàcilment reversible de les interaccions sensoriomotores amb l'entorn i que generalment sempre va associat amb el descans i la immobilitat. Però quina seria la finalitat del son i per què dormim? Doncs s'ha vist que el son és un procés més complex i actiu del que es pensava, en el que hi ha múltiples processos fisiològics implicats i una mica el son s'encarrega de netejar el cervell i de tot el que s'ha acumulat durant el dia i s'encarrega de preparar-lo per al dia següent. Per això el son és tan important durant els primers anys de vida i és quan més hores de son hi ha. És una mica que s'encarrega d'absorbir les emocions i les impressions viscudes durant el dia, es recupera de totes les activitats físiques i ens prepara per guanyar energia. S'han fet múltiples estudis, aquí he posat alguns, intentant averiguar doncs, com influeix el son en el neurodesenvolupament, en els pretermes, a l'hora d'adquirir memòria, no? I s'ha vist que sobretot és essencial per l'aprenentatge en els nens, també en els processos de memòria, per al rendiment escolar i alhora per al benestar general. Llavors, una mica aquesta presentació, no, és sobretot per remarcar algunes coses. Primer, que el més important i el que s'ha de tindre en compte és que un nen el que ha de dormir és el que necessiti bàsicament per estar alegre, content i que pugui realitzar les seves activitats quotidianes. Hi ha múltiples estudis epidemiològics que sí que han demostrat que en tots els grups d'edat, des de la infància fins a l'adolescència, hi ha una elevada prevalència de trastorns del son. I tots aquests trastorns s'han associat a múltiples conseqüències mèdiques, psicològiques i socials. També s'ha vist que els trastorns del son apareixen amb més freqüència en els nens que tenen problemes neurològics de base i cal tenir en compte que la valoració del son a la consulta del pediatre general doncs, hauria de formar part de la seva rutina clínica, igual com s'avalua l'alimentació o el creixement. Al 2003, al Pediatrics, es va publicar un article intentant remarcar quins eren els percentatges o quantes hores havien de dormir els nens i els adolescents. I no és aquesta gràfica, aquesta és una altra gràfica que arriba fins a l'edat adulta, no? I una mica per edats, doncs, com podeu veure, els primers anys de vida és quan més hores de son hi ha i progressivament anem baixant. El blau més fosc correspondria al que seria el percentil 50 i després també hi ha molta variació entre el percentil 10 i el percentil 90. No? Un recent nascut, doncs alguns 11 hores és suficient per ells i d'altres, en canvi, necessiten dormir doncs, 19 hores. Llavors, és una mica per tenir en compte aquests valors de referència. I la xerrada doncs, va dirigida bàsicament a fer un petit resum de lo que seria la fisiologia del son, l'ontogènia i la seva evolució durant l'edat pediàtrica, quins són els trastorns del son que apareixen més freqüentment en l'edat pediàtrica i intentar remarcar dins de cadascun d'aquests trastorns del son doncs, com afecta una mica en la salut dels nens. Per començar, només dir una mica per què dormim o com dormim. Doncs això ve regulat bàsicament per unes neurohormones que s'encarreguen de regular el nostre cervell i que estan coordinades unes amb les altres. En vigília, el cervell el que està és ple de serotonina, que és el que ens fa estar desperts, actius, fixar les idees, etc. I després, per dormir, la serotonina es converteix en melatonina i la melatonina és el que ens ajuda a descansar. Influeix molt en la secreció d'aquestes dues hormones la llum i la foscor, perquè quan hi ha molta llum hi ha molta facilitat per estar inundats de serotonina, en canvi quan arriba la foscor doncs l'organisme va transformant la serotonina a la melatonina. I aquesta transformació, doncs, si es fa correctament, és el que ens ajuda a dormir bé. Cal tindre en compte que
passar del son a la vigília és una cosa que es pot fer de forma automàtica perquè depèn d'un estímul extern, però passar de la vigília al son doncs requereix d'un temps i perquè el passar aquesta d'una hormona a l'altra, doncs s'ha vist que es necessiten unes 2 hores aproximadament per fer aquest pas. Llavors, aquest pas d'un cicle, o sigui, del son a la vigília, doncs és el que conforma el cicle son-vigília. El ritme circadià de la Terra està estipulat que són 23 hores i 56 minuts, que en realitat està molt coordinat amb el ritme circadià nostre intern, però que és una mica més llarg. Depèn de les persones, és entre 24,2 i 24,5 hores. Llavors, aquest rellotge intern nostre en part està regulat pel rellotge extern que ve determinat per la llum i la foscor del ritme circadià de la Terra. S'ha de tenir en compte que no a tots ens treballa igual aquest rellotge intern i hi ha algunes persones que els hi funcionen més lent, que sobretot els hi costa molt més aixecar-se pel matí i que per la nit se'n van a dormir més tard, que són les persones que es considerarien mussols, i després hi ha altres persones que es desperten molt aviat pel matí, que estan molt actius des de primera hora, però que després necessiten anar a dormir també més aviat. I són els que serien les alondres. No sé ben bé com es diu en català. Però els nens ja són així des de petits i en part també ve determinat genèticament pels pares. Segons com dormen els pares, doncs alguns nens també està relacionat. Llavors, aquesta regulació del ritme circadià, que seria el nostre rellotge intern, doncs ve determinat per uns sincronitzadors externs, que el més important és la llum i la foscor, però després també depèn dels hàbits socials, sobretot menjar i exercici, i després hi ha els sincronitzadors interns, que és la secreció de la melatonina, del cortisol, inclús la temperatura corporal. La llum i la foscor que entren a través de l'ull van directament al nucli supraquiasmàtic i donen aquesta senyal de dia i de nit, i alhora el cervell doncs, dona informació als òrgans per saber doncs, que han d'estar més actius. I una mica també passa això amb l'alimentació i l'exercici, però l'alimentació i l'exercici donen la senyal als òrgans i els òrgans passen la senyal al nucli supraquiasmàtic, no? Per això és molt important també el menjar i l'exercici. Si mengem molt tard o fem exercici molt tard, doncs el nostre cos encara està molt activat i dona la senyal al nucli supraquiasmàtic que ha d'estar molt activat. I al revés, al matí, si al llevar-nos ja mengem i ens movem, doncs de seguida també s'activa i sap que ha d'estar despert. El nucli supraquiasmàtic, que és una mica el que acaba regulant aquest ritme circadià, doncs o sigui, madura aproximadament entre els 5-6 mesos de vida. I el que seria el himnograma, no? Que és com dormim tots, doncs a la part de dalt seria un himnograma d'una persona que dorm les hores que toque. Al principi de la nit, com podeu veure, hi ha un decalatge més o menys de mitja hora, que és el que es necessita per agafar el son. A vegades aquesta mitja hora, doncs, encara un està despert, no? O hi ha molta activitat, o a vegades els nens al principi de la nit, doncs, encara es mouen molt, tenen activitat, es considera normal fins a mitja hora. I després, és al principi i al final de la nit quan es cau en el son més profund. I el que correspondria a la zona central de la nit, doncs és un son més superficial. Si dormim poques hores, l'estructura del son, aquest himnograma, canvia. A baix, seria un himnograma d'una persona que dorm poc. I llavors el que podeu veure és que hi ha molt son profund al principi i menys son REM, que seria el més superficial. I això ve determinat doncs, perquè hi ha poques hores de son. Durant la vida va canviant el cicle son vigília, sobretot. A partir de les 30 setmanes de gestació és quan comença a formar-se. El que passa és que durant la gestació i aquestes setmanes de gestació, els pretermes, no es parla de son REM o no REM com en l'adult, sinó que es parla del son actiu, que correspondria al son REM, i el son tranquil, que seria el son no REM. El son actiu és el que apareix quan el nounat s'adorm. Ostres, perdó, crec que se m'ha mogut la presentació. M'ha sortit aquí.
A veure si es carrega. Vale, m'imagino que es veu bé, si no el Ramon ja m'ho dirà. Doncs això, el son actiu és el que apareix quan el nounat s'adorm i hi ha moviments oculars ràpids, atonia muscular, i el son tranquil és 40 minuts després del son actiu. I a mesura que passen les setmanes de gestació, el temps de son actiu baixa i augmenta el son tranquil. Aquí, com podeu veure, doncs, a les 33 setmanes de gestació, fins un 80% del son és actiu, en canvi, a l'adolescència, que ja seria el son REM, doncs acaba sent un 25%, o sigui, va canviant. I tenir en compte que els despertars nocturns són fisiològics en els nens durant els primers anys de vida, o sigui, per sota dels 3 anys, entre un 20 i un 40% dels nens tenen despertars nocturns. El número de despertars nocturns també varia, però fins a 4 o 5 es considera normal, i als 3 anys un 15% dels nens encara en tenen. I un altre canvi tenir en compte durant la vida és que els adolescents el que tenen és un retras de fase que després explicarem. I perquè podeu veure això, no? Doncs com canvia el son a mesura que passa el temps, aquí hi ha 3 hipnogrames, que és el que hem explicat abans, de com s'estructura el son per la nit, i el primer seria el que correspondria a un nen, després un adult, i a les persones més grans, doncs, com podeu veure, canvia moltíssim l'estructura del son. Llavors, és important, després de saber com s'estructura el son i com dormen sobretot els nens, tindre en compte que hi ha dues coses. Una cosa que seria els problemes amb el son, que això correspon a un patró de son insatisfactori pel pare, pel nen o pel pediatre, però que no té per què ser normal ni precís en tractament en la majoria de casos. I l'altra és un trastorn del son, que això sí que constitueix una alteració real. Els trastorns del son, doncs, depèn on es llegeixi, però més o menys a tot arreu es considera que un 30% dels nens o adolescents tindrà alguna alteració del son durant el seu desenvolupament. I aquí podeu veure com s'estructura diferent segons l'edat. El moment de l'edat pediàtrica, el moment en el que hi ha més alteracions del son, és sobretot en els escolars, que ja arriba fins a ser a un 37% dels nens. I varia bastant, entre un 5 i un 25, sobretot el que predomina és la resistència a l'hora d'anar a dormir, però després un 10% un retard i una ansietat en l'aparició del son, i després un 10% també té la somnolència diurna. És diferent els trastorns del son, depèn de l'edat també, perquè com podeu veure els més petitets, els infants, doncs tenen també molts despertars nocturns i moviments rítmics relacionats amb el son, i en canvi els adolescents doncs apareixen altres trastorns com hàbits de son poc saludables, molt insomni, el trastorn de retard de fase, el síndrome de les cames inquietes, o sigui, va variant una mica al llarg de la vida. Aquesta és l'última guia de la classificació internacional dels trastorns del son, i aquí podeu veure com es classifiquen en els nens. I es classifiquen en aquests 7 tipus. El primer és l'insomni, després els trastorns de la son relacionats amb la respiració, els trastorns d'hipersonolència central, trastorns del ritme circadià, son vigília, parasomnies, trastorns del moviment relacionats amb el son i altres trastorns de la son. Llavors, per explicar breument una mica cadascun d'aquests, doncs he pensat que seria una mica més ameno a través de posar un exemple amb algun cas clínic. No ho podem fer interactiu, però bueno, una mica perquè sigui també a vegades quede més la idea. El primer cas clínic és una nena de 2 anys i mig que consulta el pediatre perquè els pares expliquen que li costa molt adormir-se i després, durant el dia, pensen que està més cansada, amb poca energia. Des de fa uns 6 mesos diuen que l'anar a dormir cada cop s'ha tornat més difícil posar-la a dormir i que per adormir-se sempre necessita tindre el pare o la mare al costat agafant-li la mà. I després, quan es desperta a mitjanit, doncs un altre cop per tornar-se a dormir necessita tornar a tenir el pare o la mare al costat. Els pares diuen que han intentat evitar-ho diverses vegades, però al final doncs acaben igualment estirats al seu costat perquè s'adormi, perquè si no ella podria passar-se tota la nit plorant. Llavors, la pregunta que ens podríem fer és quin problema de son presentaria aquesta nena amb aquesta història que expliquen els pares.
i seria un exemple d'un nen amb insomni. L'insomni, per definició, és la dificultat per iniciar el son, la dificultat per mantenir-lo o de despertar-se aviat amb la impossibilitat de tornar a dormir, i hi ha diversos tipus d'insomni en la infància segons la classificació que us he comentat abans. El més freqüent és l'insomni conductual de la infància, que és el que es produeix en la primera infància, i d'aquest hi ha dos subtipus, el que està relacionat amb l'aparició del son o el que està relacionat amb límits inadequats per part dels pares. Després està l'insomni psicofisiològic i els trastorns del son transitoris. S'ha de tindre en compte que els nens que tenen trastorns neurològics o bé malalties cròniques o psiquiàtriques tenen més risc de patir trastorns del son que els hi comporten insomni, i que moltes vegades en aquests nens el que es requereix sobretot és un enfocament més adaptat i conductual. D'aquests quatre tipus d'insomnis, doncs el primer, que és el que apareix durant la primera infància, són aquells nens que només poden adormir-se en determinades condicions i normalment necessiten un objecte o una circumstància que sol requerir la presència o la intervenció dels pares, però que sol desaparèixer al voltant dels 3-4 anys. El que està relacionat amb els límits inadequats per part dels pares, doncs són aquells pares que tenen dificultats sobretot en establir límits i regles per fer que els nens vagin a dormir i compleixin amb la rutina del son. Normalment els nens doncs protesten tant, es mostren tan resistents que inclús poden tenir un son inadequat i insuficient. L'insomni psicofisiològic són aquells nens que tenen sobretot ansietat per dormir-se, i això a causa d'alguna excitació fisiològica o emocional que és excessiva, i el que els hi fa és que tot el que relaciona amb el son els hi provoca tanta ansietat que estan com hiperactivats. Inclús alguns nens ja durant el dia ja estan pensant que no podran adormir-se i llavors els hi comporta molta més ansietat tot aquest procés. I els trastorns del son transitoris, doncs, són els que es produeixen quan hi ha canvis d'entorn, viatges, estrès, una mica amb el canvi de la rutina habitual. El maneig de l'insomni, el bàsic, sempre és la higiene del son. A vegades la teràpia conductual adequada, com seria l'extinció gradual de la participació dels pares o ensenyar als nens que s'han d'autocalmar, i també es pot administrar melatonina. La melatonina sobretot va bé en l'insomni d'iniciació del son. Hi ha diversos estudis de la melatonina, que s'ha fet melatonina contra placebo en nens i en adults, i sobretot el que demostren és que això, que l'administrar la melatonina a l'hora d'anar a dormir redueix la latència d'aparició del son i també augmenta el temps total de la son. Vale. El segon cas clínic és una nena de 4 anys que la porten els pares perquè els hi preocupa molt. Ai, és un nen de 4 anys i els preocupa molt el seu fill. Ells expliquen que quasi cada nit, entre les 12 i la 1, més o menys, es desperta cridant molt fort. Que quan el van a veure, doncs està molt nerviós, amb els ulls oberts, suant, en noten molt taquicàrdic. Quan parlen amb ell, no respon i continua estant tota l'estona molt agitat. I després se li passa i al matí, quan li pregunten què és el que li ha passat, doncs ell no recorda res. Llavors, el problema de son, bueno, més o menys suposo que tothom, tots imagineu el que és, no? Seria un tipus de parasòmnia. Les parasòmnies són problemes que normalment preocupen moltíssim als pares perquè doncs, estan els nens molt agitats i criden i tenen, estan molt nerviosos, però la qualitat del son no es veu afectada. Les parasòmnies també es poden classificar en dos: les que afecten el son REM, que serien els malsons o la paràlisi del son, i els que afecten el son no REM, que seria el sonambulisme, els terrors nocturns, els somniloquis o el despertar confusional. Normalment, els que provoquen més dubtes de distinció sol ser entre els terrors nocturns i els malsons. Les diferències, doncs, com podeu veure, els terrors nocturns solen afectar a la fase no REM i els malsons a la REM, i els terrors nocturns els nens no solen recordar res. Quan estan en el moment aquest es mouen molt, estan molt agitats, despertar-los és molt difícil, al contrari que en els malsons, tenen una descàrrega autonòmica molt incrementada i a vegades també vocalitzen molt. Llavors, el que és característic és això, és que apareixen al principi de la nit, que estan confusos si es desperten, no solen recordar l'episodi, a vegades hi ha risc de lesió
perquè es mouen tant o es poden colpejar, i també sol haver antecedents, història familiar o bé de sonambulisme o de terrors nocturns, i normalment solen remetre cap a l'adolescència, tardana. El tractament, que és, com que són episodis molt aparatosos, a vegades preocupen molt a la família, s'ha d'informar als pares de la naturalesa benigna i autolimitada d'aquest procés, evitar en aquests nens situacions de privació de son o situacions activadores abans d'anar a dormir, i també reduir l'estrès durant el dia. Si són nens que es poden fer mal o que es mouen moltíssim, posar-los en un ambient segur. I hi ha algun lloc que parla de teràpies més psicològiques que diu que fer despertars programats ajuda a disminuir una mica tots aquests episodis. El tractament farmacològic també es pot donar, però normalment se reserva en aquells episodis que són múltiples i que interfereixen ja en l'activitat diurna o bé en la rutina familiar, perquè té múltiples despertars a la nit. El tercer cas clínic és un noi de 14 anys que, quan se li fa una mica la història de la son, diu que se'n va a dormir cap a les 10 i mitja de la nit, però s'està al llit 2 o més hores fins que pot adormir-se. Però després sí que explica que quan s'adorm, doncs pot descansar perfectament i dorm tot el que quede del tirón. Al matí, quan l'alarma li sona, li costa molt d'aixecar-se i moltes vegades la mare és el que l'ha d'anar a despertar. I sí que ell refereix que a l'escola doncs té mal de cap i somnolència, inclús el professor a vegades li ha dit que pensa que té problemes per concentrar-se. I després, quan se pregunta una mica com és durant el cap de setmana, doncs diu que durant el cap de setmana s'està despert fins a mitjanit i després es queda a dormir. Quan se posa al llit, passa de la mitjanit, s'adorm ràpid, amb uns 30 minuts, i després dorm fins al migdia. En aquest cas, intentant saber una mica quin problema del son presenta, bueno, en aquest he posat quin és el seu calendari del son, que es pot fer a totes les edats, però una mica aquest noi registra el seu calendari del son en vermell, corresponen a les hores de que dorm. El verd seria les hores que està amb pantalles, i en blau les hores d'exercici físic. I seria una mica un son lliure, o sigui, apuntar com dorm si se li deixés fer el que ell necessita dormir. I com podeu veure, doncs normalment s'adorm, se'n va al llit força tard, entre la 1 i les 2 de la matinada, i després dorm tota l'estona, perquè la línia és completament recta, doncs quasi fins al migdia, no? Llavors, els adolescents, doncs el que solen tenir és això, és un trastorn de retard de fase. És bastant freqüent i sempre solen explicar també les mateixes característiques, que el temps entre l'inici i la... O sigui, des que es posa al llit fins que s'adorm, sol estar retrasat més de 2 hores. Però que una vegada s'adormen, les zones de característiques normals, i sí que s'ha vist que, com que si no poden dormir totes les hores que necessiten, un cop s'han adormit quan és tard, doncs tenen més somnolència, mal humor. Molts d'ells tenen també cefalea i problemes de concentració. Una mica el que s'ha d'intentar per millorar això, encara que és una cosa que apareix en molts adolescents, doncs és intentar restablir aquest cicle de son-vigília, evitar migdiades, intentar mantenir el mateix horari tant entre setmana com els caps de setmana, perquè moltes vegades entre setmana, doncs, com que s'aixequen més d'hora, es talla i després el cap de setmana dormen fins al migdia, i una mica s'ha d'intentar mantenir el mateix horari del son tots els dies per evitar aquest trastorn de retard de fase, evitar tots els estimulants i evitar la llum a la nit i les tecnologies. La melatonina pot una mica ajudar a restablir el cicle son-vigília, sobretot disminuint aquest període de latència d'aparició del son. Però en aquests casos inclús s'ha vist que cal administrar-la entre 3 i 5 hores abans d'anar a dormir. El següent cas és una nena de 6 anys que la deriven a la consulta per una sospita de TDAH. Diuen que des de sempre és molt moguda, amb molta inatenció, i que cursa primer de primària amb mal rendiment escolar. I a més té bastanta mala tolerància a la frustració. I una mica quan se pregunta sobre la història del son, doncs expliquen que li costa entre 60 i 90 minuts conciliar el son i que té cada nit entre un i dos despertars.
que ho havien atribuït una mica a dolors de creixement i que la nena sempre demana que li facin massatges a les cames durant uns 10-15 minuts quan es desperta. Ella diu que mentre està a classe, de vegades també nota aquestes molèsties a les cames que necessitaria massatge, i ella explica que és com si li piquessin uns bitxets, que l'exploració física és tota normal i quan se li demana a la nena que dibuixi com nota aquesta sensació que té a les cames, doncs dibuixa aquesta imatge. Aquesta nena el que té és un trastorn del moviment relacionat amb el son. Els trastorns de moviment relacionats amb el son són diferents a les parasomnies, que solen ser moviments molt més complexes. Els trastorns del moviment relacionats amb el son solen ser simples i molt estereotipats. En els nens més petits, en els lactants, predominen el head bunging, el body rocking i el head rolling. Aquí he posat un vídeo una mica per veure com seria un d'aquests trastorns en un lactant, que moltes vegades els pares consulten per això, i després una mica en els nens més grans doncs ja apareix el síndrome de les cames inquietes i els moviments periòdics de les cames. La nena del cas el que té és un síndrome de cames inquietes i hi ha algunes diferències entre el síndrome de cames inquietes i el que correspondria als moviments periòdics de les cames. Les cames inquietes és la necessitat de moure les cames, que normalment sempre els empitjoren o comencen quan estan asseguts o estirats i que desapareix a l'aixecar-se i moure's. Pot provocar alteracions del son i dificultats per adormir-se i després també per despertar-se, i sí que s'ha associat a major risc de depressió i ansietat en els nens. Els moviments periòdics de les cames, per diagnosticar-ho, doncs es requereix una polisomnografia i s'ha de determinar un moviment periòdic de les extremitats superior a 5 cada hora. I també sol associar bastant deteriorament funcional. La fisiopatologia no està molt ben descrita, però sí que sembla que pot estar relacionat amb factor genètic o alteracions de la dopamina o dèficits del ferro, i per això s'ha vist que pot ser útil administrar suplements de ferro en aquests nens que tenen moviments de les extremitats quan tenen valors de ferritina inferiors a 50. O sigui, encara que nosaltres potser 40 es considera dintre de la normalitat, però si es troba per sota de 40, s'ha vist que suplementar amb ferro pot millorar aquest trastorn del son. I una mica, perquè veieu que hi ha diverses publicacions en relació a les cames inquietes, normalment els nens, doncs, sempre que se'ls fa dibuixar, fan dibuixos d'aquest estil, no? Tots ells ho saben dibuixar bastant bé, aquestes molèsties que senten, sobretot quan estan al llit. I l'últim cas clínic, ja per anar acabant, és un nen de 3 anys, Sam, que doncs, va a la visita de revisió del pediatre al migdia, a les 3 de la tarda, i està adormit. La mare diu que és l'hora de la migdiada i doncs, està roncant mentre està allí. I la mare explica doncs, que és un nen que sempre dorm així, que s'assembla molt al seu pare, que també ronca molt fort per les nits. Però sí que està preocupada perquè té la sensació que no descansa, que quan el posa a dormir s'adorm molt ràpid, però després té múltiples despertars, a vegades algunes nits entre 6 i 9 cops. També explica que sembla que tingui un dormir intranquil perquè es belluga molt, inclús a vegades té postures curioses, com de flexionar molt el coll cap enrere, i que de vegades la mare té la impressió de que es queda sense respirar uns segons. El desperta normalment a les 8 del matí i sempre diu que sol estar de bastant mal humor i li costa molt d'aixecar-se i que a la guarderia ha de fer migdiada. Llavors, aquest nen, doncs, tots suposo que imagineu quin trastorn del son té, no? Té un síndrome d'apnea hipopnea del son, que està definit com episodis repetitius d'obstrucció de les vies respiratòries superiors, que normalment sol estar acompanyat de desaturació, que es caracteritza bàsicament per roncs, somni intranquil i pauses respiratòries, i que és molt típic que els nens solen despertar-se de mal humor i alguns inclús amb queixes de mal de cap i sequetat de boca, i que després tenen bastantes dificultats per la concentració durant el dia i els acaba comportant problemes de baix rendiment escolar.
Alguns d'ells també s'han descrit problemes emocionals o de conducta que inclús s'han associat per la hipoxèmia i per tots els microdespertars que tenen, que els hi fan un somni bastant fragmentat i superficial, i a diferència dels adults, que en els adults el SAOS comporta bastanta somnolència diurna, en els nens no sol estar tan associat. Tindre en compte que s'ha de sospitar aquest síndrome en aquells nens que tenen una respiració bucal diurna, bé una sal, una fastiesa adenoidea o una hipertròfia amigdalar, i que tot això doncs, en molts d'ells acaba comportant alteracions de comportament, com hiperactivitat, irritabilitat i baix rendiment escolar. Hi ha uns quants criteris clínics associats, uns criteris majors i uns menors, i que estan molt relacionats amb això, amb els problemes d'aprenentatge, alguns sí que s'adormen a classe, conducta, tipus TDAH, d'intranquils, nerviosos, i també s'ha relacionat amb hipertensió arterial i un IMC elevat. I alguns d'ells també solen tenir enuresis resistents al tractament. Els criteris menors doncs, són aquells nens que tenen otitis mitges agudes i refredats, asma o rinitis, la hipercolesterolèmia també està associada però per l'obesitat i sol estar també relacionat amb pares o mares que estan afectes. I ja per acabar, l'últim trastorn del qual no hem parlat, que serien els trastorns d'hipersomnolència central, és un capítol molt ampli, només remarcar que sol estar dividit en tres parts, que seria la quantitat inadequada de son, alteracions del son nocturn, sobretot en relació als SAOs o als psicoestimulants, i després hi ha una sèrie de patologies que comporten el trastorn d'hipersomnolència central, com seria la narcolèpsia, el síndrome de Klein-Levin o el síndrome de Prader-Willi. Donaria per fer un tema sencer i, no, i ja si acaso ho deixarem per un altre dia, però només per remarcar. Llavors, ja per acabar, doncs, per què és important tot això? Ja ho hem anat parlant, no? Per tots els problemes que comporta i cada tipus de trastorn del son associa una mica més una sèrie de alteracions. No? El síndrome d'apnea i hipopnea fa múltiples alteracions, sobretot perquè comporta un estat proinflamatori i sobretot afecta el comportament del nen i a la capacitat cognitiva, però també s'ha relacionat amb els problemes cardiovasculars. L'insomni o el retard de fase en nens amb TEA o TDAH empitjora tota la seva sintomatologia i en els adolescents està molt associat amb ansietat i depressió i també empitjora aquells nens que tenen migranyes i cefalees i també s'ha associat amb l'obesitat. I el síndrome de cames inquietes sobretot està relacionat amb l'aparició de problemes anímics i empitjora la capacitat atencional i somnolència diurna. O sigui que cada trastorn del son té una sèrie de repercussions molt importants, tant a nivell neurocognitiu com també inclús a nivell fisiològic en els nens. I ja per acabar, doncs, remarcar quatre coses. Que els estudis realitzats en les poblacions pediàtriques han mostrat molta associació adversa entre indicadors de salut i patrons de son inadequats, amb tot el que hem dit, amb la composició corporal, amb la regulació emocional, amb el creixement, amb la cognició, el rendiment acadèmic, la qualitat de vida, la sensibilitat a la insulina i la pressió arterial, que és molt important dintre de l'avaluació del son en els nens, fer una bona història clínica, sobretot amb les característiques dels sons, quins són els horaris que té, si té comportaments associats al son, l'ambient, intentar incidir sobre trastorns que estiguin relacionats amb el son, que un dèficit crònic de son doncs, acaba comportant somnolència diurna patològica en alguns nens, hiperactivitat, inatenció, fracàs escolar i depressió, i que l'ús de les noves tecnologies té clarament una repercussió negativa en la qualitat de vida, o sigui, en la qualitat i en la duració del son en totes les edats. O sigui, que l'ús de les pantalles previ a anar a dormir doncs, ha vist que influeix en un sentit molt negatiu i que tots els trastorns del son doncs, empitjoren les malalties cròniques de nens que tenen patologia crònica. Per acabar, per si voleu tenir més informació i perquè crec que són tres guies que estan bastant completes, la primera és aquesta que està feta per l'Institut Català de la Salut, estan totes penjades a internet, és los trastornos del sueño. Després hi ha un capítol a la revista Pediatria Integral que és tot sobre els trastorns del son en els nens i també si consulteu la web de la Societat Espanyola de Neuropediatria hi ha un grup específic de trastorns del son que inclou fulls informatius de cadascun dels trastorns del son que inclús es poden facilitar a les famílies.
I moltes gràcies. Espero que us hagi sigut útil. Si teniu alguna pregunta, doncs ara m'ho dieu. Sí, vale. La Lídia diu, sí, la suplementació del ferro només estaria indicada en la síndrome de cames inquietes. Aquesta és amb la que més està descrit, però sí que cada vegada s'ha vist que amb pràcticament tots els trastorns de son es podria suplementar. En l'insomni també s'està provant i també hi ha algun estudi. En les parasòmnies sembla que també. O sigui que millorar aquests nivells de ferro sembla que millore els trastorns globals del son, no només les cames inquietes. Les cames inquietes és com el que més estudis ja i el que inicialment sembla que es va notar més milloria, però cada vegada també s'està provant en tots els trastorns del son. Vale, si algú té algun més ho pot escriure o pot obrir el micro. I diu, si hi ha un síndrome de cames inquietes però la ferritina és normal, suplementaries igual de forma empírica? Bueno, si està per... Lo que està descrit és que estigui per sota de 50, cada vegada és pues, 30-40. Per analítica és normal i pots pujar-ho fins a 50. No sé si, tot i tenir més de 50, també es pot suplementar. El que consta tot arreu és més o menys aquest valor. Empíricament, doncs, no sé, a vegades. Però no, no, no ho sé. No, tot arreu diu es puja, per sota de 50. Vale, la Lídia diu, a partir de quina edat es pot utilitzar la melatonina i quina experiència tens en lactants? I una mica la Mireia també. Es pot utilitzar als lactants petits, bueno, es pot utilitzar des de molt petits, no, per fitxa tècnica no, però nosaltres ho donem a nens bastant petits i molts nens també amb trastorns de neurodesenvolupament que dormen molt malament i durant períodes llargs i responen bé, però pues, a una dosis una mica més baixa. I la melatonina amb triptòfan sembla que allargue una mica més l'efecte durant la nit pel complement del triptòfan, que actuaria una mica diferent, o sigui que ajuda a agafar el son i després perllonga una mica aquest efecte durant la nit. També hi ha alguna melatonina d'acció retardada, però que aquesta sí que és per nens més grans, perquè només està en comprimits, que també funciona una mica allargant l'efecte durant la nit. I la melatonina amb triptòfan seria similar, però pues, més petits. Com... El Francesc diu, com gestionar les pantalles a cada edat al vespre? Buah, no sé, com, això no sé la veritat com es pot gestionar, potser ho respondria millor una psicòloga o algú que tingui més experiència o algú que tingui nens petits. I la melatonina no, no crec que hagi de ser el que compensi la pantalla. O sigui, és una mica adquirir els hàbits i higiene del son i retirar la pantalla perquè és el que hem dit, no? Que és una llum que estimula el cervell i llavors es pensa que és de dia. No, no ajuda a fer el canvi per a que la melatonina fisiològica comenci a funcionar. Llavors, bueno, doncs, si sabem que aquest pas de que comenci a activar-se la melatonina són entre 1 i 2 hores, doncs és el temps que caldria intentar evitar les pantalles en els nens que tenen un problema del son. Ja, bueno, en tots els nens, però en els que tenen un problema de son sobretot, i no la melatonina no hauria de compensar l'ús de la pantalla.
però com retirar-ho, doncs això, les pautes no ho sabria dir ben bé. L'hora d'administrar la melatonina, no depèn. Bueno, l'única diferència en què diuen el temps d'administrar és això, entre els nens més petits o que tenen insomni i els adolescents que tenen el retard de fase, perquè com que amb ells se'ls activa més tard, doncs administrar-ho més aviat per evitar aquesta activació tan tardana, en els nens petits, doncs normalment uns 30 minuts abans d'anar a dormir i per a que els hi comenci, que és els 30 minuts aquests que hem dit que totes les persones necessiten per entrar en el son profund, doncs és el temps que la melatonina també ajuda a entrar en el son. La Helena me pregunta que què penso de fer servir aplicacions de meditació per relaxar i dormir per la nit. Hi ha perill de crear addicció i dificultat per dormir-se sols? Pues, bueno, és una mica com l'altre de les pantalles. No sé, si, suposo que si t'acostumes a tot el que implica una circumstància o un hàbit relacionat amb dormir-se, doncs acaba creant una mica aquesta necessitat que és com una manera d'adormir-te i bueno, no ho sé, la veritat, si crea addicció o evite dormir als nens sols. El Ramon diu que una bona lectura pot ajudar abans d'anar a dormir. Té raó, sí, per tranquil·litzar. Podria ser la millor tècnica de relaxació per anar a dormir. Vale. Pues si no hi ha cap més pregunta, no? Vale. Pues ho deixem aquí. Perfecte. Gràcies.